Estimats opositors i opositores a Mosso d'Esquadra, anem a veure en què consisteix el procés de selecció per a la teva oposició. Quins són els requisits que has de complir per poder-te presentar a les oposicions d'agent de Mosso d'Esquadra? Primer has de tenir la nacionalitat espanyola i a més has de tenir més de 18 anys i no haver complert l'edat de jubilació forçosa. Has de tenir, pel que fa a formació, batxillerat i el títol de tècnic, és a dir, un cicle formatiu. Com a mínim, has de posseir la capacitat física i psíquica necessària per exercir les funcions de Mosso d'Esquadra i no has de tenir antecedents penals ni haver estat separat per un expedient disciplinari d'alguna administració pública. A més, has de signar una declaració jurada en la qual et compromets a portar armes quan siguis Mosso d'Esquadra. A més de tot això, has de tenir el permís de conduir vehicles de la classe B. I no t'oblidis que has de pagar també la taxa. Pel que fa al procés de selecció, tenim 4 fases. La primera fase és l'oposició, la segona és el concurs, la tercera és la formació i després les pràctiques. Per tant, el vostre procés de selecció es coneix amb el nom de concurs-oposició. Oposició és tota la part de les proves, que ara us les explicaré, i concurs és la part dels mèrits, que també us explicaré. Comencem per la part d'oposició. La primera prova que es divideix en 3 subproves. La primera subprova és la prova de coneixements o el que nosaltres coneixem amb el nom de temari. Com és aquesta prova? Doncs tenim 30 preguntes sobre el temari, teniu 35 minuts per contestar aquestes 30 preguntes, les errònies resten i trauràs una nota de 0 a 10 i la nota mínima que necessites per passar és un 4. Si treus menys d'un 4 estaries desqualificat. Quina subprova més tenim? Tenim la subprova aptitudinal, és a dir, els psicotècnics aptitudinals. Són 80 preguntes de les àrees raonament, espacial, verbal, numèric i perceptiu. Teniu 35 minuts, les errònies no resten i la puntuació també és de 0 al 10, però en aquest cas, si treus menys d'un 5, estaries desqualificat. La següent prova que tenim, que aquesta va ser nova de l'oposició 2022, és la d'idiomes. Aquesta prova és voluntària i no és eliminatòria, és a dir, la fa qui vol. Si vols, la fas i si vols, no la fas. Recomanació nostra, fes-la, perquè com que mai et restarà, sempre, encara que sigui una miqueta, et pot arribar a sumar. En què consisteix aquesta prova d'idiomes? Doncs bé, has d'escollir o un o 2 idiomes d'entre els següents: anglès, francès, alemany, italià, rus, romanès, ucraïnès, àrab, amàzic, wòlof, mandiga, xinès, hindi, panjabi, bengalí o tagalog. D'aquests, un o 2. Què passa aleshores? Et deixaran escoltar una gravació i tindràs 6 preguntes de l'idioma o idiomes que hagis escollit. Les errònies et restarien fins a arribar al màxim de 0 i el màxim que pots treure en aquesta prova és 1,5 punts per idioma. Per tant, podries arribar a sumar 3 punts en aquesta primera prova. Resumint, la qualificació de la prova 1 és la suma de les 3 subproves que us he comentat. La nota de la subprova de coneixements, la de temari, la nota de la subprova aptitudinal, psicotècnics, i la nota de la subprova dels idiomes, cas que els facis, que t'ho recomanem. Quina és la següent prova? Després tenim les proves físiques, que dins de les proves físiques tenim el circuit d'agilitat, tenim la pressió sobre banc, el que li diem el press banca, i tenim la cursa llançadora, que és la cursa navet. Després d'això, tenim la prova d'adequació psicoprofessional, que és el que coneixem amb el nom de psicotècnic de personalitat i entrevista. Aquí tenim el test de competències i l'entrevista personal. Es fa generalment
un primer dia el test de competències, en el qual us fan omplir també el biodata, i un altre dia, més endavant, l'entrevista de personalitat. Això que us deia del biodata. El dia aquest del test de competències també us poden fer portar un informe de vida laboral. Això, segons les bases, s'ha de veure. El resultat d'aquesta prova és global. Ets un apte o no apte. I d'on surt aquest si ets apte o no apte? De com ha anat el test de competències i de la nota que t'hagin posat a l'entrevista personal. Què més tenim després? Després tenim una prova, que és la prova de català, que aquesta prova només l'hauràs de fer si no tens el nivell C1 de català. Si el tens, aquí no hauràs de fer. Si l'haguessis de fer, són dues proves. La primera prova és una expressió escrita, una redacció i unes preguntes sobre temes de sintàctica i gramàtica. Una horeta i mitja, més o menys dura, i després tenim una segona prova que és llegir en veu alta un text i conversar, i això més o menys són 10 minuts. La qualificació d'aquesta prova és apta o no apta. Què tenim més? Després tenim la prova cinquena, que són les mèdiques, que li diem la comprovació de causes d'exclusió per manca d'aptitud psicofísica. Aquí què passa? Comproven que no estiguis en una de les causes que hi ha a les bases d'exclusió mèdica. Poden fer-te anàlisi d'orina, de sang, exploracions complementàries, i aquí és on et fan la comprovació dels tatuatges, que aquí ens pregunteu moltes vegades, i això què passa? Jo tinc un tatuatge, és un problema o no? Mireu, aquí diu, l'exclusió serà si tens un tatuatge que sigui contrari als continguts que estableix el Codi d'Ètica de la Policia de Catalunya. Si tens una esvàstica, si tens alguna cosa una miqueta que inciti la violència o coses així. Llegeix-te el Codi d'Ètica i comprova que no tens cap tipus de tatuatge que pogués ser una causa d'exclusió. Què més tenim? Després de totes aquestes proves de la primera fase, que és la fase d'oposició, passem a la fase de concurs, els mèrits. En la vostra oposició, el que us dona mèrits és l'ACTIC. L'ACTIC és una certificació de la Generalitat de Catalunya que té 3 nivells. Si teniu la certificació del bàsic, tindreu 0,5 punts, si teniu la del mitjà, 1 punt, i si teniu la de l'avançat, 1 punt i mig. L'ACTIC us el podeu treure fins que surten les llistes de les mèdiques. No cal que sigui el dia que presenteu la sol·licitud per participar en aquest procés d'oposició. Després de la fase de concurs ve la fase de formació, que això serà que aneu a l'escola, a l'ISPC, i fareu una formació de 1.350 hores. Després d'això, quan supereu l'escola, anireu a fer pràctiques. Aquestes pràctiques seran 12 mesos. I després de tot aquest llarg procés de selecció, arriba el vostre nomenament, que serà quan surti una resolució del Departament d'Interior al Diari Oficial de la Generalitat de Catalunya. Moltíssimes gràcies per la vostra atenció.